Bon dia. Us proposo una activitat molt senzilla que podem fer tots a casa utilitzant estris que tots tenim al nostre abast. Primera cosa que necessitarem: un mòbil. Segona cosa que ens farà servei: un pal de selfie. I aquest pal de selfie necessitarem sostindre'l amb algun objecte. Podem utilitzar, per exemple, un pot ple de pedres o un pes semblant, d'aquesta forma, on puguem sostindre el nostre pal selfie, com ara us ensenyaré. Veieu? Ja tenim un estudi de gravació. Un pot, el pal selfie i el nostre telèfon. I ara hem de ser una mica creatius. Es tracta de realitzar un petit vídeo que expliqui alguna cosa realitzada amb el coronavirus. És a dir, el coronavirus ha de ser el protagonista de la nostra història. Pot ser un conte, aquest vídeo, pot ser un consell de salut o fins i tot pot ser una anècdota. Anem a posar-ne alguns exemples. Podríem començar dient: hi havia una vegada un coronavirus que va arribar a la ciutat. La ciutat es va espantar molt. Bé, és un exemple, ho hauríeu de seguir vosaltres. Ja veieu que hem utilitzat un parell de cartolines. Una altra situació en què ens podríem trobar? Doncs podem començar igualment. Hi havia una vegada un coronavirus que va espantar molt a un xiquet i una xiqueta. I què van fer? Doncs van anar corrents cap a casa seva. Es van tancar dins de casa. És una altra situació que podeu seguir vosaltres com vulgueu. O podem fer un altre exemple. Per aquells que sigueu una miqueta més científics, ens podeu explicar històries amb dades. Doncs, per exemple, podríem dir que tenim unes dades que diuen que el 60% de no sé quina cosa guanya el 40% de no sé quina altra cosa. I explicar-nos dades una mica més científiques. Així doncs, amb material de casa i una mica d'imaginació, podem explicar vídeos que durin aproximadament un minut, no més. També podeu ser una miqueta més creatius i fabricar, per exemple, unes titelles, o pintar-vos els dits i fer veure que els dits expliquen coses. I si encara voleu ser una miqueta més creatius i voleu complicar una miqueta més, hi podeu posar una miqueta de música. No cal que ho editeu després. Podeu posar la música al mateix moment que feu la filmació. Vinga, us animeu. Segur que fareu històries d'un minut molt interessants. Hi havia una vegada...